Una nova càpsula per parlar de la digitalització del petit comerç o del comerç de proximitat. I avui parlarem amb l'Andrés Núñez d'Omnicanalitat, que és tot allò que intenta trencar la frontera entre el comerç digital i el comerç físic i establir ponts perquè ambdós treballin conjuntats i alineats i hi hagin sinergies. Tot i que he fet una petita introducció, amb les teves paraules, què és l'omnicanalitat? Bueno, has fet una bona introducció. Jo, des del meu punt de vista, quan m'adreço al comerç de proximitat, al petit i mitjà comerç, tinc aquesta sensació que, de fet, jo crec que és per què planteja aquesta pregunta, que és totes aquestes paraules, digitalització, omnicanalitat, realment els hi fan por. No? I de fet, és normal perquè són conceptes que potser amb el terme omnicanalitat hem escollit un concepte que és erroni de partida. Que és, hem afegit el prefix omni, que el fem servir, per exemple, per paraules com omnipotent, no? Que voldria dir que tens capacitat de fer tot, no? O omnipresent, per exemple, no? Que és que poder estar present a tot el món, a tot arreu. No? Llavors, crec que omnipresent i omnicanal es confonen. Llavors, entenem omnicanalitat com la obligatorietat d'estar present a qualsevol dels canals, no? Sigui online, sigui a xarxes socials, sigui físic, sigui... Vull dir que d'alguna manera, estem entenent malament el concepte d'omnicanalitat. Omnicanalitat, des del meu punt de vista, no vol dir estar present a tots els canals, sinó escollir aquells canals que realment el teu client necessita. I tenir-los connectats entre ells. Correcte. Però primer de tot has d'escollir. O sigui, no és que l'omnicanalitat o la digitalització vulgui dir que has d'estar tot arreu, sinó escollir que és que realment el teu client considera que són fonamentals per adreçar-t'hi. Llavors, el més important és que desenvolupar aquesta relació amb el client, val? De forma, com dius tu, coordinada, a través dels punts de contacte. És a dir, desenvolupar la seva experiència de client a través dels punts de contacte que tingui amb la teva marca i prioritzar aquells canals que realment el client li venen, té sentit que estiguin allà. No? És a dir, una estratègia omnicanal, tot i aquesta molt bona reflexió que t'has fet, que segurament el terme és equivocat perquè ens condueix a pensar que hem de tenir tots els canals i no ho hem de tenir, comença per definir quins són els punts de contacte amb els clients claus que he de tenir. I a partir d'aquí, desenvolupar l'estratègia. Sí. Al final, hem d'assumir que la forma de comprar ha canviat. No? És a dir, fins i tot la meva mare ara compra online. Durant aquesta pandèmia ha comprat a alimentació online. No? Que mai s'havia vist a la vida que pogués fer aquest pas. No? Tot això ha canviat, però sobretot va canviar des de que el 2007 l'iPhone va aparèixer. O sigui, per mi aquest és el gran canvi. És el que fa realment omnicanal, això. Perquè et permet comprar des de qualsevol punt del món, a qualsevol hora, i aquí és on realment canvia la forma de comprar. Llavors, això ha vingut per quedar-se. Això ha vingut per quedar-se i, per una altra banda, d'alguna manera hem d'assumir que no només ha vingut per quedar-se, sinó durant els últims mesos tot això s'ha accelerat brutalment. O sigui, el que havia de passar en 5 anys ha passat en 5 mesos. O sigui, tenim un canvi en el consumidor i tenim una acceleració amb aquest canvi, brutal. Amb la qual cosa això és un sí o sí. Mm. Pel que tu estàs explicant i intentant enllaçar i tirar el fil cap endarrere, és si jo tinc un comerç, posem de sabates, el primer que he de pensar és si hi ha algú que des d'un smartphone entra a Google i posa vull comprar una sabata, és el primer punt de contacte perquè jo decideixi si he d'invertir en una eina de búsqueda perquè aquell comerciant que està en un carrer determinat trobi el camí més directe a la meva botiga, o trobi la meva pàgina web i que sigui ell el que decideixi quin és el canal amb el que vol establir la relació per comprar aquelles sabates amb mi. Totalment d'acord. Vull dir que
quan deia que la forma de canviar, de comprar ha canviat, vol dir això. És a dir, la meva mare, abans s'anava directament a la botiga, ara busca. Si tu no estàs present, com bé dius, llavors no parteix. Inclús amb un client fidel, ojo, eh? Perquè d'alguna manera el que estem perdent és possibilitats. Un client fidel, que ens compra de forma fidel, pot ser que en un moment donat està buscant el seu mòbil, tu no estàs, com bé dius, és el primer punt de contacte, tu no hi ets, i li estem donant l'oportunitat que se'n vagi a buscar un altre. És a dir, el telèfon mòbil són les noves pàgines grogues. Totalment, totalment. I aquestes, l'avantatge que té aquestes pàgines grogues, com bé dius, és que, d'alguna manera, hi ha eines que ens permet lligar aquest posicionament online de forma no tan complicada, com sembla. Perquè... I són dinàmiques, perquè les pàgines grogues, un cop estaven impreses, no podies modificar res. I tu tens opció de, dia rere dia, canviar la teva proposta de valor que va al consumidor. Clar. Molt bé. I més que d'alguna manera, aquestes et permeten lligar, ara ja Google o Facebook tenen eines que ens permeten lligar aquests clics que es fa al consumidor online a la visita posterior a la botiga. És a dir, tenir una sèrie de mètriques que es poden fer servir de forma bastant àgilment, és a dir, no cal ser enginyer aeronàutic per fer això, i que ens permetran tenir una primera mesura de rendibilitat d'aquesta operació que fem a l'online per portar clients cap a la botiga, perquè al final és el que ens està passant al comerç físic actualment, que és que el tràfic, òbviament, amb la pandèmia, sobretot, ha baixat. I abans de la pandèmia també, ojo, eh? O sigui, això ve d'abans, eh? Quin és el principal vector, a més del telèfon mòbil, que establiries per dir per on començo una estratègia omnicanal? I després, quin és el millor exemple que tu has vist amb el comerç tradicional d'omnicanalitat? És complicat per definir, marcar d'alguna manera passos a fer, no? amb la digitalització. Des del meu punt de vista, el que ens hem d'oblidar és aquesta digitalització com a concepte de moda que va sorgir fa uns anys, no? I de fet tothom deia, no? has de posar pantalles tàctils a la botiga. Hòstia, posar pantalles tàctils a la botiga em sembla una tirar els diners, no? Aquest no és el concepte de digitalització, i els passos han de ser acords amb cada un dels comerços i les seves necessitats. A veure, fent-ho de manera generalista, jo crec que un dels primers passos, sens dubte, és aquest posicionament online. És a dir, on soc, col·locar la teva botiga, correcte. On ets, posar els horaris d'obertura i començar a construir per aquí. És a dir, el més senzill és, si no estàs en el buscador de Google Maps, és que no hi ets. Senzillament no hi ets. I això ho estan fent els consumidors cada dia. I volen saber, perquè la gent vol anar-hi a les botigues, però clar, vol tenir la informació de ser... Clar, a partir d'aquí has de ser coherent amb tot això. Està obert o no està obert? És a dir, al final ja no truques a un restaurant per saber si obre avui al migdia, sinó que mires a Google i veus els horaris amb els que serveix dinar o serveix sopar. No? I si m'apures, no és necessari tampoc tenir una pàgina web d'un comerç. No és 100% necessari. És a dir, perquè aquest primer pas, que pot ser un pas molt senzill, de estic aquí, estic present, estic obert, és un primer pas que ja dic, permet digitalitzar milers de botigues que no estan en aquesta situació. I aquest és un primer pas molt, molt, molt... Bueno, és el primer cas de l'omnicanalitat. Després, òbviament, si volem vendre digitalment, necessitarem segurament tenir aquesta botiga. Amb una altra cosa que tu ets especialista i que voldria que tinguessis aquesta referència és amb la gestió de les categories, o el que es diu en anglès category management. És a dir, quan és important, quan tinc establerta aquesta omnicanalitat, definir molt clarament el meu portfoli de productes i com el treballo. Bé, jo crec que aquest és el punt clau de la gran pregunta que tots ens fem constantment, que és Amazon, marketplaces en general, acabaran menjant-se els mercats. Liderant i menjant-se els mercats. Jo crec que la resposta és... potser és generalista, però al final la resposta és Amazon no és especialista en res.
És molt gran, és molt potent, però no és especialista en res. Ni tan sols diria en llibres, que és el seu origen. No? O sigui, jo crec que no és especialista. Llavors, crec que el petit comerç o el mitjà comerç, el comerç en general, no? Ha d'especialitzar-se. O sigui, el taló d'Aquiles d'Amazon és la no especialització. El ser el gran centre comercial del món és el lloc per on atacar-lo si vols construir des de un comerç tradicional, un comerç de proximitat, que és convertir-te en un especialista de la teva categoria i dels teus clients. Correcte, i aquí és on ve el que has plantejat del category management o la gestió per categories. És entendre que d'alguna manera tu has de ser especialista en una categoria determinada per ser el millor en aquesta categoria. I és aquí on realment pots aportar molt de valor pel teu client i per tu. Perquè efectivament tu seràs capaç d'incrementar el teu marge. El que està clar és que contra l'estratègia de la llarga cua, no? Del long tail que fa Amazon, que és assortiments infinits, això és impossible, és inviable. És a dir, això ja ha passat. No, no, i ja els hi dic als meus clients. No aporta valor a un consumidor no. Tenir per un producte 200 opcions, sinó que fins i tot atabala. Atabala totalment. Hi ha estudis que demostren clarament que a partir d'un nivell determinat d'assortiment el consumidor es col·lapsa. Llavors, especialitzar-te per oferir una experiència de compra immillorable, incomparable. I aquest és l'element clau. Tens exemples, abans em preguntaves per exemples, no? Sí. Jo crec que al centre de Barcelona tenim la ganiveteria Roca, que és un claríssim exemple, a Plaça del Pi, una ganiveteria que data de fa, jo crec que té més de 100 anys ja. Sí. És espectacular. O sigui, aquesta gent estan venent a tot arreu qualsevol tipus d'eina, no? Ganivets, tisores, per afaitar, és a dir, s'han especialitzat d'una manera que és que els hi venen clients de tot arreu. Sí, és entendre que tu primer venies al barri, després et converteixes en un comerç referent a tota una ciutat com Barcelona i pots donar el tercer pas i dir jo vull ser el principal especialista de ganiveteria al món perquè obro una botiga que complementa el meu espai físic i puc vendre aquella especialització sent un referent molt més que un generalista per vendre ganivets a tot el món. I no hi ha ningú que sàpiga més de ganivets que els propietaris de ganiveteria Roca. És impossible, és a dir, Amazon no pot lluitar contra això. Hi ha molts més exemples, és a dir, llavors, ara ho veiem, perquè han fet aquest procés, però realment si tu tens una botiga on tu ets especialista, realment pots fer aquesta transició. No és tan complicada, però és important el que comentaves tu. Has de saber molt bé en quina categoria jugues i quines són les regles d'aquesta categoria. Com que tu tens molta més informació que Amazon o que la resta, és més fàcil, no és tan complicat. És a dir, resumint-ho molt i fent una traducció literal d'una frase feta en castellà, és sabater les teves sabates. Totalment, clar. Fes el que saps fer, segueix fent el que feies en el teu comerç físic i posa-li una capa per donar-li un valor addicional al consumidor especialitzant-te en allò que saps fer. Ara mateix és la línia que des del meu punt de vista, de seguir el comerç que tenim a Catalunya, no? I a part, és que tenim una tradició de comerciants, realment, que no la trobem enlloc, eh? Per tant, les conclusions, llavors, és no entrar a formar part d'un marketplace, a no ser que sigui un marketplace vertical on hi hagi aquesta especialització i tingui tot el sentit del món, com a opció alternativa tenir la meva botiga pròpia on m'especialitzi. No? Jo crec que amb el tema del marketplace veurem una evolució amb els marketplaces i veurem cada cop que els marketplaces s'especialitzen, no? I veurem cada cop com d'aquest gran supermercat o hipermercat que comentaves, que és Amazon, veurem que a poc van apareixent marketplaces més especialitzats en, jo què sé, en el món de l'esport, de fet ja n'hi ha en el món de l'art, tenim
marketplaces molt, molt potents als Estats Units, per exemple, no? Llavors, potser sí que surten oportunitats més concretes d'estar en aquests marketplaces més especialitzats. De nínxol. Sí. Però torno a pensar que això cadascú ha d'escollir la seva estratègia. Si tu tens un altre exemple, que és KB Home, per exemple, que és fabricants de mobles, que estan perfectament visquent amb la seva pàgina web, amb les seves botigues, que han obert unes quantes botigues, i estan amb Amazon igualment. El problema d'això és la gestió dels preus, sobretot. És a dir, ha de ser omnicanal, has de tenir una coherència davant el consumidor, de dir, escolta, no pot ser que Amazon et trobis un preu més barat que la botiga física o les teves botigues online. I això, estant amb Amazon, doncs és complicat, perquè, òbviament, són gent molt agressiva i volen tenir els millors preus del mercat, no? Està clar. Si estàs a Amazon, estàs, bàsicament, prioritzant el preu per davant de tot. Correcte. Per poder competir amb, correcte, amb una amalgama de competidors. Molt bé, doncs moltes gràcies, Andrés. Com sempre dic, el teu coneixement en el món de la consultoria de comerç basat en omnicanalitat i estratègia category management és excel·lent. Crec que ens ha ajudat molt i com a principals conclusions en aquesta càpsula hem tret que l'estratègia omnicanal comença per no ser omnicanal en si mateixa, és a dir, per una selecció dels canals on vull estar i no d'intentar-hi estar tots, que tot comença a partir del smartphone del consumidor i aquest és el primer link que he de tenir amb algú que em compri a la meva botiga física o a la meva botiga digital i que a partir d'aquí l'especialització i la tria de les referències concretes per aconseguir-me, per convertir-me en un especialista ben vista als ulls del consumidor, són les claus de l'èxit per construir la meva proposta omnicanal.